segon reportatge d'avui ens apropem fins a l'Institut Viladecavalls per participar del taller sobre assetjament i ciberassetjament que proposa el Consell Comarcal del Vallès Occidental als centres educatius de la comarca. Unes sessions amb objectius clars i útils per als joves. Els tallers que hem estat fent aquí a l'Institut de Viladecavalls venen del Consell Comarcal del Vallès Occidental, que vam demanar que aquí a Matadepera fessin un seguit de tallers sobre assetjament i ciberassetjament amb eines teatrals. L'objectiu principal del taller és combatre el ciberassetjament i és com una fase inicial on s'explica en què consisteix el ciberassetjament, una mica per donar pautes, per reconèixer-lo. Necessitem com una mica marcar què vol dir assetjament o què no. Moltes vegades qualsevol acte de violència es considera bullying, quan en realitat el bullying és repetit en el temps i és una cosa que es va produint a poc. A banda d'això ens trobem que hi ha de tot. El que passa sobretot és que pensem moltes vegades que els joves tenen un problema amb l'assetjament i el que considerem almenys des de NUS és que és un problema de la societat. Pensem que és un taller molt interessant. L'estan fent aquest taller a tots els alumnes de primer de l'ESO. És un taller de 4 hores, que és bastantes hores comparat amb la majoria dels tallers que ens ofereixen, i sobretot és perquè els nanos siguin conscients sobre la sobreexposició que tenen a les xarxes socials. Aquest taller normalment ho pensem més perquè entenguin quina és la dinàmica en l'assetjament i després passem al ciberassetjament, perquè en realitat no són dues coses diferents. El que passa amb el ciberassetjament és que és com l'assetjament, que s'ha creat una dinàmica de grup on un grup li ha donat poder a una persona perquè matxaqui a l'altra, i el que té el ciberassetjament és que es dona aquesta mateixa dinàmica de grup, el que passa que és aquesta persona que abans marxava a casa i s'acabava tot, ara són 24 hores en les que pot estar rebent coses a través d'una pantalla, és com que no s'acaba mai. Funciona igual amb el ciberassetjament, el que passa que una mica menys perquè és tot el dia, i com a sobre la gent pot dir més coses perquè no és cara a cara, es fa més feixuc encara. Però el com funciona, el qui dona poder a aquesta persona, funciona el mateix. El taller té dues parts diferenciades. Es comença per una presentació dels conceptes d'una forma lúdica per després passar, a través del teatre de les oprimides, a fer representacions on s'extreuen els aprenentatges. Una forma de presentar la problemàtica que reforça la feina que ja es fa als instituts. Aquest taller és un taller de 4 hores en un mateix grup, en la que al mig hi ha una pausa. Hi ha una primera part en la que intentem, amb jocs i amb altres dinàmiques, aconseguir també, per una banda, començar a entrar en el tema, però des d'un punt de vista bastant lúdic, que sembli que no entrem en el tema i posem el tema sobre la taula, sinó que d'un punt de vista més fàcil anem plantant el tema. I dinàmiques grupals que permeten veure una mica quines dinàmiques internes hi ha en el grup, ens donen informació a nosaltres, també posen en evidència coses que potser si nosaltres les diguéssim serien molt violentes, però de cop ells les viuen i aleshores comencen a entendre algunes coses que potser ja estaven passant però no les veien tant. Partim d'històries personals, les convertim en històries col·lectives. La idea no és entrar a les històries personals i amb els detalls, sinó que amb 4 coses més d'imatges i més visuals i amb l'estàtua de com se senten, aconseguir crear una història col·lectiva que sigui realista i que tothom entengui que podria passar o que estigui present o que hagi passat, i un cop que tenim aquesta història, l'animem, li donem vida. Precisament nosaltres és un dels temes que més tenen interès, sobretot al primer cicle de l'ESO, que ja treballem dins de les tutories, i sí que és veritat que ens faltava això, que algú de fora, que no siguin només els professors, que vingui algun professional a explicar a aquests alumnes realment la preocupació que hi havia sobre aquest tema. Per nosaltres, principalment, és un reforç a la tasca que es fa i, evidentment, sempre que ve algú de fora que no és ni la família de l'alumne ni els professors, que són amb els que normalment es relaciona, sempre que no sigui el sector adult per ells coneguts, està demostradíssim que és molt més eficaç que el seu adult de referència li doni aquest missatge.
Com ja vam parlar en un programa anterior amb una escola de Terrassa, l'assetjament és un tema que preocupa els professionals de l'educació. Però al mateix temps és una realitat que existeix o pot existir i, per tant, cal treballar a les aules per donar una formació integral als alumnes. És un tema que ens preocupa molt. Jo crec que fins i tot com a pare, per suposat, i com a professor i docent també. Tots veiem que molts dels conflictes que tenim avui dia comencen a les xarxes socials, comencen en grups de WhatsApp, i que d'alguna manera els alumnes s'atreveixen a dir coses que de cara a cara no serien capaços de dir-se. Nosaltres tenim les activitats de tutoria a tots els nivells organitzades al voltant d'uns eixos, d'uns temes que a nosaltres ens agrada que l'alumne vagi creixent amb aquest tema. Aleshores, precisament aquest i la gestió de la informació personal que es fa via xarxes socials és un d'aquests eixos que es treballen a tots els nivells. Es pot i s'ha de treballar amb l'alumnat amb tots aquests temes. És molt important, és com el tema del mòbil. El mòbil seria fins i tot contraproduent eliminar-lo completament de les aules, fer veure que no existeixen els mòbils. Els mòbils formen part de l'alumnat que tenim, forma part nostra i han de saber treballar, conviure i utilitzar-lo de manera adulta. Pensem que com a institut la nostra tasca no és només la transmissió de contingut, que és una part important, sinó que part d'aquest contingut és que l'alumne creixi com a alumne i creixi com a persona, evidentment. Per tant, la combinació de totes dues parts i l'equilibri de totes dues parts és el que al final faci que ells, quan acaben el seu pas per l'institut, surtin amb una formació integral, no?